Celebrar el cap d'any a alguna ciutat d'Àsia o a les platges del Carib pot resultar molt exòtic, però també molt car. Enguany, els menorquins han retallat el pressupost per viatjar i per aquestes festes han triat destins més propers, com Europa o el Marroc. El preu màxim que molts estan disposats a pagar ronda els 600 euros. Molta gent prefereix passar les festes aquí perquè tenen familiars que venen. Respecte a l'any passat s'ha notat que hi ha menys alegria, hi ha menys... O sigui, hi ha gent que demana, però no tothom compra, no? Vull dir que el preu pues, també els hi fa tornar una mica enrere, no? Les vendes per cap d'any han baixat enguany prop d'un 15%, tot i que les ofertes de viatges són més agressives que mai. El principal obstacle pels menorquins és el cost addicional d'insularitat que encareix entre 100 i 200 euros el viatge. Els creuers són una de les opcions més triades. Els creuers estan ara super, super de moda, perquè això és una setmana, fan 3 o 4 països o 2, i ja és un tema entre temps, preu, i que no has d'anar amb sa maleta contínuament per amunt i per avall. L'estada mitja que els menorquins passen a l'estranger és d'entre 3 i 5 dies. Así que...